Important victòria a casa del CAC 7 Balonmano Granollers B de Sergio Pozo, que es va desfer diumenge a la tarda del Bordils B per 28-23. Els granollerins van dominar de principi a fi davant el CUE de la primera estatal, tot i que mai sense arribar a trencar el partit. 60 minuts de domini en joc i marcador, però amb un Bordils B que mai va renunciar a res i que va obligar els de Pozo a esforçar-se fins al xiulet final. Els gironins van sortir a jugar-li de tu a tu al Granollers i durant els primers 15 minuts de joc ho van aconseguir. Nosaltres aquest any sabem que tots els partits els hem de lluitar i penso que sobretot hem estat molt intensos. Penso que hem fet un molt bon partit i en cap moment ens hem relaxat. Sí que sabíem que després del partit d'Esplugues no havíem pogut preparar aquest partit i hem sortit molt concentrats, tot i que la joventut té aquestes coses, no? Que tenim molts alts i baixos durant els partits i penso que aquesta és el que hem d'arreglar, sobretot en els següents partits, però estic molt content de com ha treballat tot l'equip. Passat l'equador del primer temps, arribarien les primeres diferències importants pel CAC 7 Balonmano Granollers B. La intensitat defensiva va permetre als granollerins sortir al contraatac i això va desarmar un Bordils que no trobava la manera de superar la defensa i patia en el replegament defensiu, sobretot quan els de Pozo podien córrer. Els de casa van dominar primer i segon temps amb rendes que no van superar els 5 gols. Certes imprecisions, per sort, tant per uns com pels altres, van evitar en certes fases del partit tant que uns marxessin definitivament com que els altres s'apropessin. A destacar la gran actuació sota pals de Gabanyac i els 5 gols de Ferran Cisneros, Adrià Martínez i Pau Navarro pel Granollers i Pere Son i Masu pel Bordils B. Un partit bastant igualat, sobretot amb moltes pèrdues de pilota, tant a la primera com a la segona part. Sí que és cert que a la primera part hem pogut córrer més nosaltres que ells i a la segona hem estat una mica més imprecisos amb l'atac, però penso que en línies generals un bon partit dels dos equips. Una victòria que consolida el treball dels de Sergio Pozo aquestes darreres setmanes i els permet pujar fins la quarta posició de la taula amb 11 punts, a 5 del líder, el Sant Quirze. La propera jornada, el CAC 7 Balonmano Granollers B visitarà la pista del Palau Tordera.